el CCA ha resistit gràcies a la vostra empenta, solidaritat i pressió. Gràcies a les entitats, col·lectius, organitzacions i persones com vosaltres que dia a dia heu lluitat. A hores d'ara, TMB ja pot demanar l'execució de la sentència. El màxim accionista de TMB és l'Ajuntament de Barcelona, que juntament amb el districte de Sants-Montjuïc no hi ha més possibilitats legals, no hi ha més recursos a interposar, no hi ha més demandes a guanyar. Tenim clar que la decisió de tirar endavant el desallotjament és purament política i té com a objectiu dinamitar un espai de contrapoder completament autogestionat i que s'escapa de la tutela institucional. Creiem que la resposta del barri, la seva gent i les seves entitats ha de ser clara i ferma. Els han de dir que Canvies és del barri i s'hi ha de quedar. Ara, més que mai, han de defensar l'espai en totes les nostres forces. Si no ho feim, Canvies desapareixerà definitivament i Sants quedarà orfe d'un espai. Avui ens trobem en una plaça buida, gris i buida d'utilitat. Però volem recordar que fa 10 anys era un indret ple de vida i activitat. Era el CCO AMSA, per moltes conegut com el germà gran de Canvies. Perquè són experiències com aquestes, experiències col·lectives d'autogestió, de solidaritat, d'autoorganització, de tendresa, la plataforma Canvies Viu exigim la no execució del desallotjament per part del districte Sants-Montjuïc i l'Ajuntament de Barcelona, accionista majoritari de TMB. L'aturada immediata de la persecució política i judicial que pateix des de fa 7 anys aquest centre social, ja que ha quedat demostrat que les obres fetes fins ara s'han pogut dur a terme amb l'edifici en peus.